Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Temps per l'entrevista, obrim la segona part del programa. Avui volem parlar de futbol femení en un moment en què és notícia per diferents motius. Aquest passat diumenge una imatge es va fer viral, sens dubte, quan les jugadores del Barça femení, guanyadores de la Supercopa, mantejaven una rival que reapareixia després de 2 anys patint un càncer. Ha estat, sens dubte, una de les imatges més enllà de la victòria del Barça en aquesta Supercopa, però tenim l'efecte de l'Alexia Putellas com a guanyadora dels principals trofeus a nivell mundial, a nivell europeu, i en fi, avui volem parlar en clau tarragonina del nàstic femení. Per això hem convidat Adrián Rosales, el coordinador del futbol femení del Gimnàstic de Tarragona. Adrián Rosales, molt bon dia. Molt bon dia. Tenim això, moltes notícies a l'entorn del futbol femení en els darrers dies. Jo crec que la imatge viral del passat diumenge, no?, d'aquestes noies del Barça, mantejant una companya, una rival de l'equip de l'Atlètic de Madrid, és una de les que millor simbolitza segurament l'esperit del futbol femení. Ho creus així? Totalment d'acord. La veritat és que el futbol femení necessita ajuda de totes les parts possibles. És a dir, és un esport que encara ha de continuar creixent, és una situació que encara s'ha de continuar millorant en condicions i en tot. Llavors, aquests detalls, aquestes imatges, aquest esperit d'unió entre elles és molt important per això, per afavorir una miqueta aquesta comunió, aquesta unió i aquest creixement continu. I el fet que tinguem ara una imatge icònica, que és la de l'Alexia Putellas, guanyant en fi, els principals premis a nivell europeu, això encara ajuda més al futbol, és a dir, el tenir una imatge icònica? Molt més, perquè, i això és una anècdota personal, un conegut meu, un nen, ostres, les botes que porta l'Alexia Putellas, quan m'ho va dir vaig quedar al·lucinat i vaig dir m'agrada, em va agradar, em va tocar la fibra una miqueta per això, perquè tota aquesta feina que hi ha al darrere de tanta gent amb ganes de que tot això cresqui una miqueta en positiu, que un nen vegi la imatge de la jugadora i que vegi que sigui la relació amb les botes, em vaig quedar una miqueta com a, ostres, això és molt important, vol dir que hi ha una feina darrere molt bona també. Mm-hmm. I una imatge com la de l'Alexia, per exemple, en un equip com el del futbol femení del Nàstic, com, no sé com afecta, què es comenta aquests dies, aquestes setmanes, m'imagino que entre les jugadores, entre el cos tècnic, entre vosaltres, es parla molt de tot això, no? Sí, és una imatge i sobretot també les xarxes socials en això ajuden molt i pràcticament totes les jugadores han compartit una imatge d'ella en xarxes conforme ha estat la campiona de la bota, de la pilota d'or, de tot, i l'altre dia doncs, de les supercampiones que és el Barça, i també que està format per un grup de persones i de noies molt, molt, molt grans, és a dir, a nivell humà. Jo conec una miqueta unes quantes per la situació que vaig tindre amb el passat d'estar allà a Barça, i la veritat és que personalment també són molt grans a nivell com a persones, i això és magnífic. Uh-huh. Magnífic. Presentem una mica aquest equip femení del Nàstic, que funciona des de fa pocs mesos, des d'aquesta temporada. Quantes jugadores n'hi ha? En fi, com és el cos tècnic, l'estructura una mica que tu coordines. Sí, la veritat és que a nivell de jugadores som unes 24 jugadores. Ja una vegada a la setmana ja s'està pujant, diguéssim, a jugadores de Bona Vista, del Racing, és el nostre col·laborador principal i el nostre amic en aquesta aventura, per intentar ja generar una miqueta una base de futur. És a dir, la nostra missió i el nostre objectiu és ser un creixement sostenible, és a dir, créixer amb una bona base. Llavors, clar, entrenen 3 dies a la setmana, vale? Hi ha un cos tècnic format per un primer i un segon tècnic, que són el Pau Polet i el Genís Ramírez, hi ha una entrenadora de porteres, que és l'Àngel, i una afició readaptadora, que és també una figura molt important perquè ajuda molt al coneixement del cos per part de cadascuna de les jugadores, que és la Marta Líria, que al món del futbol es coneix com a Lilo. Llavors, 3 dies a la setmana, a volum de mig de 15 a 16 jugadores per sessió, hi ha molts dies de 20, 22, és a dir, una afluència de gent important, i això és també una miqueta la base del que creiem en això, que hi hagi un moviment continu de jugadores perquè les sessions siguin millors per tot. I després, bueno, al cap de setmana juguem el partit allà a Bona Vista, a camp del Racing, i bueno, mica en mica, de tant en tant tenim esporàdicament alguna ajuda per part del Departament de Metodologia, que van a donar un cop de mà, a ajudar a generar una base també de coneixements i d'aprenentatge, i bueno, mica en mica, això és el que ens trobem i a continuar. Què és el Departament de Metodologia? Nàstic, bueno, fa aquest any també va generar un departament per una miqueta... Però per què serveix? Coordinar una miqueta les tasques que es fan des del nivell del que és entrenador,
els inputs, les tasques, les sessions que es fan, quin, si s'aturen o no s'aturen, si es dona aquesta informació al jugador, si no s'adona aquesta informació, quan s'ha de donar, quines correccions s'han de fer, com s'ha de fer, una miqueta entrant en aquesta vessant. Llavors, bueno, això, aquesta tarda, per exemple, tenim aquesta oportunitat de que vingui el responsable allà a Bonavista a fer-ho. Bueno, això donarà que, doncs, que se sentin importants, vegin que el club també està al darrere, que s'estan utilitzant medis perquè elles puguin fer-ho i tindre i créixer. Bueno, són una miqueta, totes les vessants possibles que hi puguin haver, doncs, són coses que elles reben com a inputs positius. En quina categoria jugueu? A segona catalana, la més baixeta que hi ha ara mateix. Però, bueno, a veure què passa d'aquí. I quins són els vostres rivals, habitualment? Sobretot, Rapitenca, Tàrraco, la Fundació Base de Reus, que està fent una feina molt bona, i el Morell. Hi ha algun equip, per cert, algun club referent a les nostres comarques per fixar-se, o al revés, o el referent és més aviat el Nàstic, tot i que porti pocs mesos? Aquí, clar, el problema que hi ha, la circumstància que hi ha, és el temps d'evolució que hi ha hagut al futbol femení. Clar, hi ha més d'un club que porta molt de temps treballant. Per exemple, un exemple clar és el Morell en aquest sentit. L'altre, que sembla que no, però encara ho està fent molt bé, i per això també una miqueta el motiu de que nosaltres estiguéssim amb ells, és el Racing Bonavista. Clar, és el club de la ciutat que tenia més equips de futbol base. Llavors, quan es troba una miqueta la situació, que la directiva creu en ferm que s'ha de fer aquest projecte, s'assondeix una miqueta a nivell de ciutat què és el que hi ha, i ens trobem amb el Racing. Clar, Nàstic, que té ara mateix un problema d'ubicació, d'instal·lacions, no podem entrenar allà perquè no hi ha espai. Llavors, ostres, es veu aquesta opció, això ens comporta un creixement sostenible en tots els àmbits, ens dona l'opció de poder entrenar perquè no teníem aquest problema d'instal·lacions, i també podem traslladar una miqueta el que és la imatge de Nàstic al que és a tota la ciutat. Llavors, a partir d'aquí volem créixer en un futur. Ostres, clubs que hi ha al voltant, Riudoms, perquè té un equip a la Nacional que és una de les màximes categories, la tercera màxima categoria a nivell estatal, també la Fundació Base Reus, com t'he dit, perquè porta molt de temps també treballant en aquest sentit, però clar, el seu màxim equip està en la nostra categoria, llavors en això no és tanta imatge. Morell, que també porta molt de temps. Tàrraco, que també, és a dir, aquí hi ha gent, hi ha clubs que porten al darrere, però clar, creiem una miqueta que amb la nostra imatge, amb la nostra interacció o acció de fer d'entrar al futbol femení, donarà aquest pum, aquest tret de sortida una miqueta, que les coses, no sé, fixem una miqueta més, els companys d'aquí fora estaven parlant una miqueta quan han entrat del resultat d'ahir del primer equip femení, doncs, ostres, això t'agrada i t'agrada escoltar-ho perquè veus que ja al darrere la gent ho va seguint, que això és molt important també. Deies, Adrián, que hi ha 24 jugadores. Quin és una mica el perfil d'aquestes jugadores, per edat, per professió, per estudis, què fan, d'on venen? Moltes d'elles treballen i juguen, d'altres estudien i fan una miqueta de treball, feina, pràctiques i tal, d'altres només es dediquen a això. Clar, ens trobem una miqueta en situació de tot, d'edats una miqueta més joves, edats una miqueta més grans. Ens trobem, ara mateix és com una miqueta un popurrí de coses, un popurrí de jocs, jugadores que potser abans no jugaven a futbol. Aquest any és el primer any que han jugat a futbol. És a dir, n'hi ha algunes que han començat aquest any. Sí, sí. I en canvi hi ha d'altres que ja porten més temps. Molt de temps. Això és una miqueta la interacció, el que ens hem trobat una miqueta en el primer moment a l'hora de fer l'equip i de generar-ho. Llavors, clar, a partir d'aquí treballar, intentar generar una base, i jugadores que potser en un primer moment es pensaven que, ostres, a veure, vaig a provar a veure què és això del futbol. S'està donant compte de que els agrada i que volen estar i que volen créixer i que volen aprendre. Hi ha d'altres que, bueno, que volen tindre aquesta continuïtat perquè volen aconseguir una sèrie d'objectius, créixer potser pujar categoria, bueno, és una miqueta amb això, estem en aquest vessant. Ara que parlaves, objectius, pujar de categoria és un objectiu, és a dir, com afronteu aquesta primera temporada del Nàstic femení? La idea és pujar de categoria, la idea és anar fent xup-xup, si em permets l'expressió, no? d'anar conreant, i en fi, i veure com evoluciona tot? La meva base, una miqueta quan vaig començar amb Nàstic, va ser, si es vol créixer el primer dia o es vol fer alguna cosa des del primer dia, potser tenim un problema a nivell d'imatge, de tot. Si volem intentar fer les coses des d'una base, un creixement sostenible, generant un reforç cap a la base, i a partir d'aquí que nosaltres ens millorem i ens permet que hi hagi una miqueta, crec que serà el camí. Llavors, clar, aquest primer any és una miqueta generar la base sobre el que a partir d'enguany serà el creixement. Clar, a partir de l'any que ve també tindrem una relació amb el Racing, que podrem pujar jugadores o intercanviar una miqueta en aquest sentit, si cal. Això ens permetrà que podrà treure potser jugadores amb un interès, amb un perfil que siguin de competir, ja, que podran estar al juvenil, de tant en tant s'han de pujar al primer equip, també generar una col·laboració, un treball continu. Clar, la veritat, m'he trobat molt a gust, i em trobo molt a gust allà també a Racing, això també afavoreix molt que la relació que hi ha entre nosaltres sigui molt bona, en tots els aspectes, sempre m'ha donat un cop de mà a la gent que treballa allà, jo com a persona també responsable del que amb qui
tinc una relació molt bona. I bueno, a partir d'aquí és una miqueta això, intentar generar aquest creixement sostenible cap a un futur. Ara mateix, objectiu, intentar generar una base, conrear, un glub-glub, com estaves dient, per a veure què passa de cara a un futur. I ens hem de plantejar un termini a 4, 5, 10 anys... o no tant, en fi, o d'això encara no us ho plantegeu? La veritat és que tot depenent una miqueta de les jugadores que puguin vindre, de la feina que es pugui arribar a fer. Bueno, jo sóc una persona competitiva, te soc sincer. Entenc una miqueta aquest any que sigui de transició. Però no gaire més. Però no gaire més. No, a mi m'agrada fer, m'agrada plantejar coses, m'agrada créixer, ja tinc preparades coses de cara a potser l'any que ve, organització a nivell d'estructura, ja vaig fent una miqueta aquesta fenyada per intentar això, per buscar aquest objectiu de créixer. Vinc d'una vessant molt competitiva i ho porto una miqueta dintre meu. Escolta, i quina és la radiografia? Quina radiografia podríem fer de futbol femení a Tarragona, en el sentit de controleu si en les escoles o en altres clubs o en altres entitats hi ha noies, nenes que estiguin jugant a futbol? Tot això com es controla? És a dir, quina fotografia ens faries a dia d'avui del futbol femení? La veritat és que el futbol femení el que necessita primer és confiar en ell, primera cosa. I l'altra cosa és que totes les jugadores que creguin o que estiguin jugant a un altre lloc, o a futbol sala, o on sigui, doncs, ostres, si veuen aquesta oportunitat, l'han de veure com a oportunitat per intentar aprendre i per intentar, sí, aquesta evolució, aquest coneixement, que no aniran i estaran en un perfil de professional que, bueno, que sinó que al contrari, que ho aprofitaran. Llavors, què és el que fem? A la mínima que ens entenem una miqueta que hi ha una jugadora que està jugant amb un equip masculí o que està jugant amb una escola o que està jugant amb un... i que li podria interessar, nosaltres fem el primer contacte, ho intentem fer un primer contacte, sempre des del respecte i sempre des de la màxima intenció de que la nena estigui a gust i ho vegi una miqueta com un creixement i com si una cosa que li agradi. No volem fer coses que no toquen. Llavors, això què és el que generem? Moviment, que es parli la gent, i a partir d'aquí a veure què és el que va passant. Jo vaig a veure partits de futbol 7, vaig a veure partits de futbol 11, vaig a veure partits, els companys d'allà de Bonavista també van a veure altres partits. Tenim una comunicació contínua. Jo els dijous una miqueta pel matí sempre miro quins són els partits que hi ha per la zona que siguin interessants, ja començo per l'amunt, començo per un altre. El meu passat a nivell de futbol també em porta a conèixer molta gent d'aquest àmbit, llavors en seguida doncs, una trucada, un WhatsApp, qualsevol cosa, i anem tenint un feedback des de la gent de Calafell, de Vendrell, cap a la gent de la Ràpita, de qualsevol lloc, i bueno, a partir d'aquí tinc un projecte, i m'agrada tindre un projecte també interessant en relacions una miqueta amb equips superiors per generar tot això, generar una atracció. Vull fer alguna cosa a nivell d'estadi, de nou estadi, a veure si es pot fer una miqueta un partit interessant allà. Bueno, estem una miqueta intentant generar això. El fil d'això últim que comentaves, Adrián, estava pensant, perquè era una de les preguntes que t'anava a fer, ara amb el fenomen del Barça femení, de l'Alexia Putellas, i d'aquest partit que s'ha convocat pel 30 de març, no?, al camp del Barça, a més amb les entrades, les invitacions exaurides. Creus que a mig termini ens podem plantejar que l'equip femení del Nàstic pugui jugar algun dia al nou estadi? Per mi seria una il·lusió. I jo crec que és una il·lusió bastant clara de que es podria arribar a fer. Jo crec que sí. No sé si aquest any que ve, no sé quan, però espero que l'evolució de tots els aspectes que hi ha al voltant, tant a nivell de ciutat esportiva per aquesta necessitat que tenim d'espais, com a nivell de professionalització del femení, per creixement, per tot, espero que sí que es pugui arribar a fer. Seria un atractiu i una molt, molt important. De fet, moltes vegades la gent m'ho diu. Em para pel carrer i em diu, per què no jugueu aquí? Per què no jugueu a l'estadi? Una miqueta em donen aquesta imatge i aquesta visió, i a mi és una cosa que m'agradaria. El club crec que està una miqueta per la labor, també soc sincer, és a dir, crec que ho heu endonat, però, com tot, amb calma, amb pas a pas, mica en mica, veient els pros i els contres, sobretot que siguin més coses a favor que no siguin en contra. Parlo ja de tema lesions, que estiguin adaptades o no al futbol de gespa, ja no parlo d'altres coses, i ja està. Però sí que és una visió. Perquè ara esteu jugant habitualment al camp municipal de Bonavista, ja ho hem dit. Teniu uns horaris habituals? Ho dic perquè després la resposta del públic a vegades també és important, clar, saber quan es juga, si sempre més o menys jugueu a les mateixes hores, o en fi, ho heu de jugar amb circumstàncies que moltes vegades depenen d'altres factors. És una pregunta també molt interessant, perquè això... moltes vegades ens trobem jugadores que treballen, clar, en aquest context. Llavors, sempre ho estem encaminant a jugar els diumenges pel matí. Què passa? També a vegades controlem què passa en primer equip, quan jugueu al primer equip, quan no, per intentar adaptar una miqueta que es puguin veure les dues coses. I l'altra cosa és que hem intentat sempre jugar els diumenges a les 12 del matí. Sempre. L'altre dia, el partit contra el Reus,
va ser un èxit. És a dir, hi havia una quantitat de gent espectacular. Clar, a mi això és el que veritablement m'agrada, és el que vull, perquè quan més gent hi vingui, quan més gent s'atragui, quan més espectacles doni, més opcions hi hagi que en un futur tot això funcioni i sigui correcte, si estigui bé. Vale? Llavors, això és el que més... Per tant, l'objectiu seria intentar jugar sempre els diumenges a les 12 a casa, a Bona Vista? Aquest és el nostre objectiu, intentar jugar sempre els diumenges a les 12 del matí i a veure... A veure com funciona. I tornant a les jugadores, n'hi ha que vulguin ser professionals? Sí. O aquest és un plantejament que no... És un plantejament... Que pràcticament ni cap de les jugadores s'ho fa perquè pensa, bueno, jo estic aquí jugant perquè m'agrada, però tinc la meva feina. I és impossible ser professional i viure del futbol. Clar, això és una pregunta que encara no m'he trobat de les jugadores. Alguna d'elles sí que diu alguna cosa, però clar, jo també una miqueta, com que vinc d'aquesta vessant competitiva, sempre intento deixar aquest perfil. Som jugadores les 24 hores del dia, no som jugadores només quan juguem, això que implica, que ens hem de cuidar a nivell de nutrició, que hem de dormir, que hem de descansar, que hem de... Intento entrar una miqueta que, a veure si amb això, l'ajuda del míster, amb les seves accions, amb totes les explicacions de coneixements tècnics, tàctics, doncs bueno, a veure què pot passar. Clar, estem una miqueta lluny ara mateix per poder-ho pensar, però mai se sap. He tingut experiències de jugadors que estaven jugant a cadet de segona catalana a la més baixa i han arribat a jugar a ser capitans de divisió d'honor i de juvenil. Llavors, bueno, te trobes una miqueta de tot. Per què? Perquè a vegades hi ha una part al darrere que si comencen a fer cas, si comencen a treure aquestes habilitats i aquestes capacitats que poden arribar a tindre, doncs, ostres, mai se sap. Ojalà. Uh-huh. Ojalà. Anem acabant. El proper partit a casa, quan és? El proper partit aquesta setmana no, l'altre. Uh-huh. Contra el Morell, el teoria líder, li falta un partit per jugar, però... I a veure, serà un partit bastant interessant. A l'anada vam guanyar 1-2, però bueno, a veure què ens trobem. Amb moltes ganes de continuar competint. Aquesta setmana juguem al camp del Vilanova, diumenge per la tarda, si el Covid ens respecta, que també és altra cosa a tindre molt en compte ara, que ens trobem moltes vegades amb partits que se suspenen, que s'aplacen, que tal, per aquest motiu. Però si no passa res, aquesta setmana a Vilanova i la setmana que ve contra el Morell. Per tant, Nàstic Morell, el diumenge 6 de febrer, si no m'equivoco, sabem l'hora? A les 12 del matí, si no passa res. Ah, si no passa res a les 12, ho dic perquè ja intentem, com a hàbit, tenir el futbol femení a les nostres agendes, diumenge 6 de febrer a les 12 del migdia, si no hi ha cap canvi d'última hora, un partit d'aquells importants entre el Nàstic i el Morell en aquesta segona divisió catalana del futbol femení. Avui hem volgut conèixer una mica més la realitat d'aquest fenomen. Per cert, acabo, temeu que sigui com una bombolla, que ara sigui tot com una explosió, tot això que està passant, que comentàvem al principi, que després de caigui? Espero, o al revés, o creus que no. Podeu aprofitar molt bé tota aquesta embranzida? Jo espero que no, espero que sigui una embranzida molt bona, que tingui una continuïtat molt, durant molt de temps. De fet, també a nivell de Nàstic, la seva aposta és en ferm, és a dir, és forta per intentar créixer el màxim possible i no descarta qualsevol cosa de cara a un futur. Llavors, jo estic molt content per això. També va ser una de les coses que em va atraure a nivell per apostar d'això, que veure el club que apostava molt i molt en ferm per aquesta opció. Molt bé, doncs amb aquest missatge ens quedem en un moment en què es parla molt del futbol femení per les imatges doncs tan importants, no?, que representen d'una banda Alexia Putellas o per exemple la final de la SUC per Copa d'aquest diumenge, amb imatges que, insistim, han estat virals i han estat molt i molt ben valorades per moltíssima gent que segurament estava molt allunyada fins ara del món del futbol. Adrián Rosales és el coordinador del futbol femení del Nàstic i avui ha estat el convidat del programa. Adrián, moltes gràcies, molta sort, felicitats per la feina i que vagi molt bé. Gràcies a l'Adrián Rosales, avui aquest matí el convidat del Bon Dia Tarragona.